Anem a provar com funciona el panell que han construït els alumnes de quart d'ESO. En primer lloc, podem veure el quadre de mando, que ara està desconnectat. Per a comprovar el funcionament del diferencial, apreta el botó, veiem que el diferencial funciona. Al segon B. Anem a provar la línia C1. La línia C1 és la línia d'il·luminació. Anem a provar cada un dels circuits de la casa. Per exemple, anem a començar per ací, el del passillo. A veure, apagueu totes les llums. Apagueu també aquella. Molt bé. Anem a veure. El passadís. Encengueu el passadís. Molt bé, s'encenen dos llums. Era commutat? Sí. Pues apagar-lo d'altre puesto. Apagar-lo del més, no? Ahí, molt bé. Ara torna-ho a encendre i veiem que funciona. Tinguem el primer circuit commutat. Molt bé. Anem a anar ara a una habitació xicoteta, un punt de llum. On hi ha un punt de llum? Ahí, molt bé, punt de llum. Apaga-lo. Molt bé. Un altre punt de llum. On estava? No, però este era commutat entonces. A veure, si era commutat no era punt de llum. A veure, un altre que fos un punt de llum simple. Molt bé, i sí, serà un punt de llum simple. Apaga-lo. Un altre punt de llum simple, si n'hi havia. També, això que era el quarto de bany? Sí. I un altre punt de llum n'hi havia en la casa? No, i serà commutat o punt de llum? I serà punt de llum en dos moments en paral·lel, no? I esta no funciona, perquè estava desenroscat. Ara sí que va. Molt bé. I ara el més complicat de tots quin era? L'habitació de matrimoni que tenia o què? 3 punts de llum. No, tenia 2 commutadors i un creuament. Podem apagar-ho i encendre de 3 puestos. Veiem? Molt bé. Doncs molt bé, funciona tot. El timbre. El timbre també estava penjat a la línia C1. Bé, anem a comprovar ara els endolls de la línia C2. Encén la línia C2. Ara busca... també podem comprovar els endolls que estaven penjats en la línia C1, que eren els que no tenien presa de terra. Anem a comprovar-los. A veure. Molt bé. Ara l'altre enxufe. No, ixe no, ixe. Molt bé. També va. Algun altre enxufe sense presa de terra, ixe d'ahí davant també. Molt bé. Vols apagar la línia C2? I ara veiem que si ho clavem en un altre enxufe, per exemple, claveu ahí, i això no funciona. No? Molt bé, no funciona. Ara encenguem la línia C2. I anem a comprovar ara els enxufes, els endolls que van a la línia C2. A veure, quins són? Ixe? Molt bé. I quin més? Hi ha algun més de la línia C2? Ixe, molt bé. No, el del vàter és de la línia C5. Però dona igual, comprova que no funciona. I si no funciona perquè és la línia C5. Encén la línia C5 i veurem que sí que funciona ara. Molt bé. Perfecte. Algun enxufe més que comprovar? I ara sí teníem la línia C4 i la línia C5, veritat? Encén la línia C3. Ara el de la cuina, la línia C3. No, ixe no era. La cuina està així. Molt bé. I ara comprova que la línia C4 no funciona. Sin embargo, si alcem la palanca, ja funciona. Molt bé. Molt bé, hem comprovat que tot el quadre i el panell funciona bé.